La meua escola és el Sant Vicent Ferrer, comunitat d'aprenentatge. En aquesta escola fem actuacions educatives d'èxit. Així aprenem més i també adquirim els millors valors. En la meua escola participem tots i totes en la creació de normes. La norma de la meua escola és: tots els valents i les valentes els respectem i parlem. Si no, amics i amigues no serem. Per a que la norma tinga sentit, obrim espais de diàleg, taller de socialització preventiva, zona de diàleg, club dels valents i les valentes.